i anirem per fer aquesta sorpresa que ens tenen preparats la colla gegantera de Castellbisbal. Una sorpresa que s'ha anat anunciant per les xarxes socials. També l'Ajuntament ja ha desvetllat alguna cosa fa uns dies, però ara també li donarem una mica de forma. Que ajudava també a les tasques del camp. Com veieu, doncs mireu, porta un farcell ple de menjar per aguantar tot el dia de feina de la jornada laboral i a més un cistell amb un raïm recollit per quan tornava cap a casa. Doncs aquí el teniu, en Galí, molt benvingut, un fort aplaudiment, sí senyor. I mireu, en Galí també tindrà uns perills d'excepció, que són els gegantons de l'Arboç, els quals doncs demanarem que a més ens acompanyin, que facin un ball amb el seu nou fillol, i els gegantons de l'Arboç són en Gumercint Vallès i la Teresa Urpí. Aquests gegantons també que representen uns personatges molt populars a la seva vila, i que seran doncs aquests padrins d'en Galí, aquest nou membre de la família dels gegants de Castellbisbal. I ara, com deia, farem aquest ball, amb el fillol, i a continuació, si el temps ens ho va permetent, començarem la passejada que plourà després a la plaça on farem la mostra de Reis.